Avui, dia 19, ens trobem aquí, alumnes de les escoles associades a la UNESCO de Lleida. Fa 100 anys, aquí dalt no deixaven pujar nens. Fa uns quants anys, els soldats van marxar a un altre lloc i es va començar a restaurar i a treballar perquè això pogués ser un espai de tots, que hi poguessin tornar els nens i els grans i que a més poguessin aprendre coses del que ens havia arribat de fa 800, 700, 500 anys. Ahir, dia 18 d'abril, va ser el Dia Internacional del Patrimoni i avui nosaltres, els nois i noies de les escoles associades a la UNESCO de Lleida, volem celebrar-ho en aquest indret tan emblemàtic de la nostra ciutat. Els lleidatans i lleidatanes hem de conèixer la seva història, que és també la nostra. Hem de gaudir de la seva bellesa, tot compartint-la i donant-la a conèixer arreu. Una manera de conèixer aquest impressionant patrimoni és convertir-lo en un entorn d'aprenentatge. I qualsevol altra institució de caire cultural o educatiu tingui l'oportunitat i quasi la recomanació de visitar el turó per a conèixer-lo mitjançant la descoberta. La Seu Vella de Lleida és un espai del planeta Terra on conflueixen la història, l'art, la monumentalitat i el simbolisme que caracteritzen la cultura de les persones que hi han viscut i de les que vivim al seu voltant. Si un dia desapareix, amb ella ho faria gran part de la nostra identitat i part de la nostra força.